Sant Francesc a Can Codina, tradició del Pla del Llobregat d'Artur Masriera. 1. A l'horta de Sant Joan hi ha el mas de Can Codina, on s'hi cull vi del Malló, del bon blat i bona oliva. Les aigües del Llobregat reguen les feixes i artigues. Si a l'hivern hi fa bon sol, a l'estiu l'ombra és bonica. Les sitges i los cellers abundosos sobreïxen, més los pobres mai se'n van sense beneir la masia. Los frares i els penitents tots fan nit a Can Codina. Si entren amb l'alforja buida, se l'entornen proveïda. Lo bon pare Sant Francesc, a toc d'oració hi arriba. Ja en demana per dormir al porxat de la pallissa. Al porxat no hi dormireu, l'àvia respon de seguida, sinó en la cambra dels hostes que tenim sempre amanida, pels frares de Sant Cugat i els de Santa Caterina. Si sou frare foraster, hi gosareu belles vistes, podreu guaitar el Montserrat i els turons de la Gelida. Pel costat de Sant Feliu tindreu aires de marina i veureu el Papiol dret a la part de migdia, com panereta de flors voltada de pins i alzines. Vos donarem per sopar pa del blanc i malvasia, i en lo cap de nostra taula vos posarem la cadira. Sant Francesc, des del portal, de tot cor l'ha beneïda. Ja se'n puja escala amunt, tot guiant-lo la padrina. Ja se'n puja tot resant, amb les mans al pit unides, un salm a cada graó, i a cada replà sospira. Los senyors i els maseters vora la llar s'arraulien, parlaven del penitent, los minyons i les fadrines. Tot era felicitat, tot era goig i alegria. S'oïen cantar los galls, com si fossin a migdia. Pomeres i tarongers treien la flor beneïda. Les abelles feien mel, los cucs seders seda fina. 2. A l'endemà de matí, los rossinyolets cantaven cançons d'amor entre els oms i les pollancres. Los parells són a llaurar. Lo sol baixa a les clotades. Los coloms enamorats s'escometen batent l'ala. En los recs canten los grills, los pardals en la teulada. Lo bon pare Sant Francesc encara no ha eixit de la cambra. Lo migdia ja és a prop i la porta és ajustada. Lo mosso vell ha trucat. Cap resposta li han donada. Pot ser el frare serà mort? Si fos així, Déu nos valga. Tots se n'han entrat a dins i sorpresa els queda l'ànima. Lo bon pare Sant Francesc ha fugit de matinada, deixant en l'ample paret sairosa i gentil imatge, pintada amb 4 colors, tot resant agenollada. A de sota del teulat i arran de la barbacana hi han florit 2 clavellers i un roser de roses blanques que enramen la finestreta llançant olor perfumada. De Pierola a Collbató, de Cornellà a Vilafranca i de Corbera a Sant Ponç ja tothom sap lo miracle. La imatge de Can Codina prou té bona anomenada en lo Pla del Llobregat, ben segur que no n'hi ha d'altra. Han passat dies i anys i ja mai pot esborrar-se i dona a la gent del mas bona sort i bona anyada. Los ha guardat de mal temps, de pedregada i de lladres, de traïdors i d'enemics, malifetes i venjances. Les roses del finestró trauen florida galana, són rosetes de tot l'any, floreixen amb la nevada. Floreixen per Sant Francesc, per la imatge del miracle. La imatge de Can Codina, que tothom pot veure encara, vora de Sant Joan d'Espí, entre el riu i la muntanya. Heu escoltat Sant Francesc a Can Codina d'Artur Masriera.